entren a una exposició que segur sentiran molt seva. Són alumnes de l'Institut Doctor Puigbert i han col·laborat directament amb l'obra de Lluís Bisbe, Desalumnologia. I teniu la vostra obra. Han situat del revés un escriptori de la seva aula i l'han penjat al sostre. Un canvi radical de perspectiva que convida a reflexionar sobre el rol de l'alumne en les institucions educatives. Va ser divertit perquè vam estar pensant durant molt de temps i al final decidir ficar una taula al sostre no és pas fàcil i menys en un institut. L'estar la cadira a l'inrevés, no sé, penses com que tot és diferent. L'alumne pot ser rebel i que si un es planteja el que pot fer, ho pot fer. A mi m'ha agradat molt perquè tot l'esforç nostre ha anat per aquí. Al llarg del curs passat, l'artista Lluís Bisbe els va visitar dos cops per setmana per explicar-los el procés creatiu en l'art contemporani, a través d'exercicis i experimentant amb materials. Jo vaig intentar, sobretot, que treballessin amb els mitjans que hi havia allà, amb els objectes que hi havia a l'escola, intentar moure alguna cosa de puesto perquè agafi un altre significat. Què passa si posem el timbre de l'escola a la paperera, què vol dir? Què passa si posem la paperera al cistell de la canasta? L'exposició mostra les 11 propostes artístiques sorgides del programa En Residència, on artistes de diferents àmbits comparteixen el procés creatiu amb alumnes d'ESO de Barcelona. Per exemple, els alumnes de l'Institut Joan Coromines van aprendre a incorporar un espai gràcies a aquesta obra d'Àngels Margarit. Els de l'Institut Valldemossa, amb Vicenç Casasses, van donar vida a la capella de Sant Rafael mitjançant el llenguatge del còmic. Hi ha un abans i un després cap a la consideració de què és i què hi ha al darrere d'una peça d'art contemporani. Hi ha una gran distància, hi ha gran incomprensió, en principi, quan van un dia al museu o quan veuen una peça. En canvi, després d'en residència, saben què hi ha de pensament, de recerca, de projecte, d'assaig. La mostra estarà oberta al públic a l'espai de la capella al carrer Hospital fins al 18 de maig. A les aules, els alumnes i els artistes continuen treballant en les obres que s'exposaran l'any que ve.